Fa vuit partits que l'Olot no guanya. Malgrat els meritoris empats contra el Villarreal primer i contra el Reus després, l'equip Garrotxí necessita la victòria com el pa que menja. L'entrenador, Antonio Rodríguez, segueix apostant per un tipus de futbol que ha donat bon joc, però amb el qual els resultats en guany no acaben de ser satisfactoris. El que té clar és que dominant la pilota hi ha més possibilitats de guanyar. Un partido donde nosotros estemos bien defensivamente, donde no concedamos situaciones... francas al rival y donde podamos tener nosotros también todo el rato que podamos el balón vamos a intentar sin parecer pedante o vamos a intentar quitarle el balón Si li quitamos el balón pues atacarán menos y tendremos más posibilidades nosotros. Eso es el objetivo que vamos a tener. Des de principis de setmana, la darrera incorporació del mercat d'hivern, Roger Bonet, ruixi, ha estat entrenant amb el grup. No podrà debutar encara demà per la lesió que fa temps que arrossega, però està content d'entrar en la dinàmica del club garrotxí. Des de la distància he anat, he anat observant l'equip. De fet, l'any passat ja quan estava el Jordi aquí havia vist partits per la tele, inclús havia vingut una vegada aquí i m'agrada molt la proposta futbolística de l'equip i una de les coses per les quals vinc aquí és per la, per la proposta que té el club, tant el club com l'entrenador. I la veritat és que dels partits que he vist no crec que l'Olot es mereixi estar on està, crec que es mereixia estar un, una miqueta més amunt, sí que és veritat que, com diu el míster, algun dels empats que, que s'han aconseguit en les últimes jornades mereixien els tres punts, però bueno, jo sempre dic que el futbol et torna el que li dones i si l'Olot està jugant bé futbol i segueix jugant bé futbol, al final aconseguirà la salvació sense, sense cap problema. Rodri tampoc compta amb Sergio Ortiz, però possiblement Gato ja podria anar convocat. Amb aquests efectius, l'equip garrotxí s'haurà d'esforçar al màxim per treure el millor resultat possible de Barcelona.